per la UGT de Catalunya és important una vegada a l'any poder fer una radiografia sobre quina situació les persones amb discapacitat es troben en el mercat de treball. Si ens centrem ja, però, en el mercat laboral, veiem que una de cada dues d'aquestes persones amb diversitat funcional, amb discapacitat, ho està en edat de potencialment activa. És a dir, 260.000 persones amb discapacitat al nostre país són potencialment actius. Aquest col·lectiu a Catalunya, l'any amb data 30 de setembre, teníem 10.485 persones amb diversitat funcional apuntades a l'atur registrat, un 3,7% més que l'any anterior, però nosaltres és una dada que no ens la creiem gaire, i no ens la creiem gaire perquè les taxes d'activitat d'aquestes persones són molt superiors i entenem que hi ha moltíssima gent, moltíssimes persones d'aquest col·lectiu de diversitat funcional que per un cert efecte desànim ja ni tan sols s'apunten a l'atur registrat. Quin és el perfil de persona amb discapacitat aturada al nostre país? És un perfil de feminitzat, major de 45 anys, i que en aquests moments està afectat, com bona part de la població de casa nostra, per un atur de llarga durada. És a dir, a més de les dificultats de tenir una discapacitat, s'hi afegeixen les dificultats del moment econòmic i s'hi afegeixen la crisi que en aquests moments estem patint. Si ens fixem ja en la tipologia de contractació, volem posar de relleu que la contractació de les persones amb discapacitat a casa nostra és un fet merament testimonial. Només representen el 0,46% del total de la contractació de persones amb discapacitat i pateixen una fortíssima temporalitat. El 78% d'aquesta contractació es fa amb aquest mecanisme. Nosaltres volem recordar que, a més, és una contractació profundament bonificada. A nosaltres, pel que fa al mercat de treball i persones amb discapacitat, ens preocupen tres coses. Tres coses que hem definit com les tres A's: l'accés, l'accessibilitat i l'adaptació. L'accés al mercat de treball, perquè, com hem vist, les persones amb discapacitat tenen moltíssimes barreres per accedir a aquest mercat de treball amb condicions estables i de qualitat. Tenen pitjors condicions de treball, tot i estar bonificades, tenen més temporalitat, tenen parcialitat, hi ha una forta bretxa de gènere i a més ens preocupen moltíssim la poca taxa o la baixa taxa d'activitat. Quan parlo d'accessibilitat, també amb la segona A volem posar de relleu el que ens preocupa, que és l'accessibilitat al mercat de treball. Fa poc s'aprovava el Codi d'Accessibilitat per part del Parlament de Catalunya i finalment, i en el minut de descompte, i gràcies a la pressió sindical, vam aconseguir que hi hagués com un dret el dret a l'accessibilitat al mercat de treball. És evident que aquest fet s'ha de desenvolupar posteriorment en el Codi d'Accessibilitat, però ens preocupa moltíssim com aconseguirem que aquest dret sigui un dret real. I finalment, la tercera A, que és d'adaptació. A nosaltres ens preocupa moltíssim l'adaptació als llocs de treball, perquè entenem que la persona amb discapacitat no només necessita una feina, sinó que necessita que aquesta sigui adaptada.